se va a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. No, ni soparé, ni berenat, ni faré res avui. Això és massa fort. Oh, senyores i senyors, que si no sou de Targues que us esteu perdent alguna cosa, sigueu molt benvinguts al 6è capítol de la tercera temporada de l'humil i conseqüentment poc respectable Pati Podcast, o això ens demostren les nostres amistats més properes. Tot just acaba d'arrencar aquest 2023 i te'n comences a adonar que la teva vida segueix igual. Estàs liat amb 1000 coses, tens els mateixos amics, no votaràs a la Perelló, però amb una gran diferència. Ens estem fent grans. I sí, amics i amics, el cas del Vil és una mica a part, però Quim, tio, et queda mig any i a mi un any per acabar i entrar al món laboral. Però som uns crios, és a dir, ens estem fent grans, som uns crios i, tio, que sóc el Cesarri, m'entens? Que jo anava a l'institut fa molt poc i em queda un any per marxar. Si vols que et digui que no m'hi veig, no m'hi veig, vull dir, ja està. Que de tant en tant jo encara em pego amb ma germà, que encara jugo a la Play, que no prenc cafè i 1000 merdes més amb les quals et podria demostrar que encara sóc un xavalín. Llavors no sé si us ha passat mai a vosaltres i aquí podeu intervenir, però per posar un exemple, l'altre dia estava jo tan tranquil i em ve una persona i em pregunta la meva edat. Quan els vaig respondre que em faria 21, em van mirar amb una cara del pal. Què fas aquí, tu, amb aquesta edat? Que em vaig sentir culpable, m'entens? I la meva contesta va ser: què voleu que us hi digui? Es va fer un silenci com molt incòmode, és fer servir una hòstia al final del pal. Hòstia, diguis algo, cabron, i hòstia, me n'estic adonant que no em toca estar aquí, potser, o sí, no ho sé, i l'hòstia era com aquells que feien López a plats bruts, vale? Llavors, no sé si us ha passat mai, que us vinguin aquí uns xavals i us preguntin la vostra edat i us sentiu malament per dir-la, però a mi em va passar i és una sensació una mica, perdoneu que us ho digui, decebedora. Mira, jo així no ho sé, però m'he sentit incòmode algun cop al cau quan els he preguntat als crios quants anys creus que tinc? Diuen 40, i dius... No! Sisplau! 40 i 3 fills, i dius, ai... Parlant d'edat màxima que ens han posat mai, la meva és 25 anys m'han posat a mi, però si jo sóc un nen, no tinc barba, tio, no en tenim. Jo, com a una persona adulta que sap, també m'ha dit 25, però entrant al del Quim, un nen mai que tenia 90 anys. Clar, és que tens una percepció de l'edat curiosa. No, jo 40, entre 40 i 50. És dur, és dur. És molt dur. Bueno, però a veure, que després tu vas a la Soll i dius, hòstia, l'autoestima et puja de cop amb les velles glòries que a cada moviment de cintura, no?, que fan assentir aquests grinyolets que deman d'anar, si us plau, al llit a dormir d'una vegada. Aquesta breu introducció, fent apologia a l'edat, em porta a replantejar-me. Puc, per exemple, anar a l'Espai Mercat el pròxim 1 de gener? I la resposta és sí, perquè tu et poses la teva edat, perquè tu ets jove, i a lo que em porta a plantejar-me, Cesc, per què no pots anar a acampar de jove, si ets jove? Bueno, podem debatre, perquè ja hi vam l'últim 1 de gener i jo crec que ja no hi colàvem allà al mig. Ja no hi colàvem, sembla un cruising allò de l'Espai Mercat, una gent molt gran, gent molt petita, bueno, una mica de lavabos. Mai vols ser el del mig, Mai vols ser el del mig. Mai, sisplau, mai ser-ho. Ens van confondre pels de seguretat, que era, ben dit, vigileu a la canalla, nens. Home, Tonet, no ho puc fer tot amb aquesta vida. Estic en un lloc o estic en un altre. També t'he de dir que, parlant de l'Espai Mercat amb un 1 de gener, sí. també s'ha de parlar de l'altre extrem completament oposat dels pubs l'1 de gener. Clar, també. Era un ambient que no sabies on col·locar-te, no? Sí. I... Uah. Jo aquell dia em vaig sentir molt desorientat, perquè passa des d'una mitjana edat de... Què? 15, 16? Sí. 16, posa-li a 40. Mínim. I no hi havia grisos, era o blanc o negre. I clar, tu no sabies on moure't. Vam fer més viatges de l'Espai Mercat als pubs i dels pubs a l'Espai Mercat dels que m'hauria pogut imaginar mai amb la meva vida sencera. Era aquí fa fred, anem allà que fa calor. Llavors arribàvem allà i dius, ostres, que ens estem atxitxarrant. Jo vull una miqueta de fred. I no trobàvem el punt mig, no tot arreu fèieu fred o calor. Llavors és un...
som joves, no som joves, si voleu divagar una estona sobre aquest tema abans d'entrar en els terrenys dels somnis i de les històries, per mi és això, per mi, tu et poses la teva edat i jo sóc jove, tio, tenim 20 anys, joder, i molta gent que ens escolta 23, 22, 21, som joves, tio, però el que vam comentar un dia és, a Targa cremem massa ràpid les etapes? És a dir, ens motivem i, bueno, tu, acampada jove, o sigui, ja, no hi ha els 16 anys, als 20, tio, ets als grans, ja no hi pots anar. Jo, mira, ara que treus el tema de l'acampada jove, jo també havia anat un parell d'anys, i quan vam fer 18, els de la meva colla deien, uf, és que ja som molt grans, i a veure, desgraciat, la mitjana edat encara deu ser 18-20, no ets tan gran. No, és que jo ja he anat, jo cremo etapes molt ràpid. Són gent de 18 anys amb mentalitat de 30, i no pot ser això. No pot ser. Llavors arribes als 25 i ja no serveixes ni per anar a la residència, perquè també l'has cremat, aquella etapa. No, correcte. És un joder. Jo vull tornar a l'últim capítol i jo ja, crec que jo ja sóc un jubilat, ja. Sí. O sigui, és al punt de quedem amb els amics i dir, on quedem? Jo, és que si fa fred no hi vull anar. Bo, és que Viles està al món laboral. Té seguretat social, ja està. Què és quan tu vas entrar el teu primer dia a treballar, en sèrio, què vas pensar? Em va fer molta gràcia perquè tothom em mirava de no prendre'm gens en sèrio. Saps? Perquè, clar, el que deies tu, què hi fa un xaval aquí? Però, saps? Mira que tu et veus gran, vull dir, imagina't una persona com tu, però que t'arribi aquí... Clar, imagina't, veien un xaval i deien, bueno, tindrà 25, 26 anys. Em venien preguntant, què, tu quants anys tens? I els deia, 20, recent complits. I em deien, què? Però si ets jove, tu, què fas aquí, treballant? I el bo és que ara ja, portant un temps, jo ja sóc un camionero. Literalment, jo ja sóc un padre. Te la veu i tot, ja. Jo soc jubilat i tal qual. Bueno, ara no, però un dia després dels pubs potser sí que... Mira, el dia... O sigui, si gravéssim el capítol demà, jo crec que tu no parlaries. No. Si gravéssim el capítol demà, jo els obriria a la porta de casa meva i de feu altres, perquè jo no ho aixeco. És que entrar ja al... A mi em fot terror, entrar ja al món laboral. Llavors hi ha molta gent que ho camufla fent un màster, hi ha gent que ho camufla fent algun cursillo, anant un any sabàtic por ahí a fer el guiri, el hippie. Un Erasmus. Però un any hi ha gent, tio, que és de la nostra colla, que per edat ja li tocaria treballar. És a dir, ja haurien d'estar al món laboral i és un... Uah, allò que fa un any veies molt lluny, ha passat un any i ja està aquí davant. I és un... Hòstia, tio. Joder. Bueno, no oblidem que hi ha gent de la nostra edat que també treballa i no se'ls ha acabat el món, per tant, mirem-nos una mica d'optimisme. També. O l'altra cosa és, hòstia, tu quan eres petit veies els teus caps del cau i deies, uah, que grans, col·lega. Hòstia, sí. Per això entenc que ens posin 40 anys a vegades. Sí. També us he de dir, clar, estem parlant això una mica, potser estem fent molt apologia de, cap d'any, no sé què, no hi vaig ser l'últim capítol, estava justament a la Patagònia, vam anar a fer allà el guiri amb uns col·legues, vam anar a la Patagònia i, tios, em vaig trobar un atles. Què dius? Sí. S'obren al revés, els atles? No, bueno, és per ensenyar. Vale. I res, era com molt interessant i vaig dir, el porto pel Pati Podcast i em van dir, sí, agafa'l, van fer... És a dir, això i una infusió. Ara em quadre tot. Això i una infusió. Tan Patagònia anava a dir, aquest no cal ni com el llibre, perquè hi hagi... No. Però aquí potser sí, no? Que l'obrim. Aquí, sí, bueno, no vaig obrir jo allà. No vas obrir, home, no fos cas que... Sí, no li va fer falta. No. Si voleu, bueno, hi fem una ullada, a veure què us sembla. Sí, jo ja. A veure què... Ens ubiquem al segle XV, a llunyà comtat de Vilamunt. Els humils treballadors d'aquesta regió agrícola vivien permanentment sota el control de les dues dinasties dominants que optaven al tro. Aquestes eren la família Elsó, cialistes, encapçalada pels carismàtics Pedro Elsó i Filomena, cialistes, i la família Esquer, republicana, encapçalada pels no tants carismàtics Pere Esquer i Gertrudis, republicana. Tal com marcava la llei, que havien escrit ells mateixos, les famílies Elsó, cialistes i Esquer, republicana, eren les úniques que podien governar perquè tenien ascendència divina. Ascendència divina? I com s'explica això? Doncs bé, fa molts i molts anys, els seus rebesavis eren íntims amics. Un dia se'n van anar al bar del comtat veí, a Vilavall,
a fer uns shots de ratafia i van aprofitar per comprar un rasca i guanya de l'11 amb els 4 duros que havien robat de la caixa forta de la família. No, mira, això no pot ser. M'acaba de tocar el duro jackpot. Que fort, tu! Quina sort, a veure a mi? Oh, a mi també! El Jackpot Plus! Som milionaris! Quina sort havien tingut! Els dos joves van anar a bescanviar el seu rasca i guanya per un carretó de monedes de bronze per cadascú. Ràpidament, però, els van entrar els dubtes. I ara què dinarem quan arribem a casa? Si sabem que ens ha tocat tots aquests quartos a la loteria, n'haurem de donar la meitat a Hisenda. Ostres, tens raó! I si diem que ens l'ha regalat un àngel que ha baixat del cel? Tu creus que colarà? Mira, jo m'he llegit la Bíblia 3 vegades, coses pitjors han colat aquí. I així ho van fer. Van arribar a les seves respectives cases, van explicar el seu relat i les seves famílies, tot eufòriques, van fer córrer la veu que eren les escollides per Déu. Molts anys més tard, els descendents d'aquells dos joves afortunats ja s'havien establert al poder. Les famílies, els socialistes i Esquerra Republicana, s'havien modernitzat i feien bandera de ser uns governants antimonàrquics i molt d'esquerres. Res més lluny de la veritat, s'havien inventat un fals mètode democràtic en què tots els habitants posaven un paperet amb el seu nom i la família que escollien en una urna. Podia votar gent de totes les edats. Però que els habitants no sabien és que aquestes eleccions només servien per fer el recompte de les persones que s'havien mort el darrer any. Miraven la llista de votants i qui no havia anat a votar se'l considerava mort o se'l desterrava. Llavors, com s'escollia el president? Només podien votar els membres de les dues famílies reials i, evidentment, cada any guanyava la família que tenia més integrants. Ja us podeu imaginar les màquines reproductives que eren aquells dos matrimonis, el que fos per mantenir el poder. Durant la darrera legislatura, els Esquerra Republicana havien tingut problemes de fecunditat i arribaven el dia de les eleccions amb només 8 fills, davant els 9 dels seus rivals. Les enquestes no enganyen, i tampoc calia ser molt espavilat per fer-les. La família, els socialistes, guanyaria tant al comtat com a l'Ajuntament per un sol vot de diferència. Dia de les eleccions. Eren les 8 del vespre a Palau i començava el doble recompte oficial. Uns treballadors revisaven la llista de morts d'aquest any amb els vots del poble i uns altres feien el recompte del govern amb els vots reals. Cap sorpresa. La família, els socialistes, revalidava el seu mandat al capdavant del comtat per un vot de diferència. Ho celebraven sense massa eufòria, ja sabien que guanyarien. Tot seguit, començava el recompte per l'Ajuntament. I saltava la sorpresa. Màgicament s'imposava la família Esquerra Republicana, per un vot. I això tenia un perquè. En Miquelet, el petit de Cal, els socialistes, era bastant curtet i s'havia equivocat de paperet al votar, tot i que la seva mare, la senyora socialistes, li havia remarcat 45 vegades abans d'entrar a la sala de vot que, per l'amor de Déu, posés el paperet vermell dins del sobre. Passats uns mesos, havien de negociar els pressupostos del comtat i els de l'Ajuntament. Necessitaven almenys 10 vots a cada lloc per poder ser aprovats. I és clar, cap arribava a la majoria. Els senyors Pedro Elso i Pere Esquer es van reunir a Palau. Primer negociarien els pressupostos del comtat que havia dissenyat la família Elso socialistes. El senyor Pere Esquer va escoltar atentament la seva proposta i els va dir: Em sembla molt bé, però si voleu que us doni suport, m'heu de donar 2 ovelles, 3 cabres i un Fiat 500 de color negre. El senyor Pedro Elso va respondre: Bro, encara falten 300 anys perquè s'inventi el cotxe. No et poden donar això. Doncs no hi haurà pressupostos. En acabar, es van aixecar els dos, es van canviar de cadira i van començar a negociar els pressupostos de l'Ajuntament que havia dissenyat la família Esquerra Republicana. El senyor Pedro Elso va escoltar la seva proposta i els va dir: Em sembla molt bé, però si voleu que us doni suport, m'heu de donar 2 ovelles, 3 cabres i un iPad Pro. El senyor Pere Esquer va respondre: Però encara falten 500 anys perquè s'inventi la primera tablet. No et podem donar això. Doncs no hi haurà pressupostos. I se'n van anar cap a casa. Passaven les setmanes i els pressupostos no s'aprovaven. La gent del poble els preguntava pel carrer si tardarien gaire, i ells deien que encara estaven negociant. La realitat és que quedaven a Palau per fer el gin tònic, però les negociacions mai avançaven perquè continuaven demanant les mateixes propostes inassolibles. Però la resta d'habitants del comtat començaven a perdre la paciència amb aquella colla de mindundis que jugaven amb els seus diners. Van començar les revoltes als carrers i les dues famílies es van reunir d'urgència. Aquest cop sí, per treballar una miqueta.
Es van assentar a les seves butaques, van repetir les mateixes exigències que uns mesos enrere i es van quedar mirant esperant que un miracle baixés del cel i els solucionés la paperassa. En un atac d'inspiració i per trencar aquell silenci incòmodo, en Miquelet va dir: «I si feu un tracte i els senyors Esquerra Republicana ens aproven els pressupostos del comtat i per agrair-los-hi, nosaltres els aprovem els seus?» El senyor Elso va agafar el Miquelet de l'espatlla i molt seriós va dir: Miquelet, no en tens ni santa idea. No vull el meu iPad Pro. Quina vergonya que siguis fill meu. El senyor Esquer, que semblava una mica impactat per l'escena, va agafar el Miquelet per l'altra espatlla i va dir: Ton pare té raó. Jo també vull el meu Fiat 500. Quina vergonya em faria que fossis el meu fill. I a part, ets molt lleig. Ara bé, per primera vegada sembla que estaven d'acord en alguna cosa. Al cap d'uns mesos, amb el poble cada cop més incendiat i unes revoltes que se n'anaven de mare, els dos senyors van decidir seguir els savis consells d'en Miquelet i aprovar-se els pressupostos mútuament. Contents, van sortir al balcó de l'Ajuntament i es van despullar internament exalçant lo bones persones que eren per haver salvat el poble amb els diners del poble. Però aquesta història ja no colava. La gent en començava a estar fins als collons. Continuarà. Que us poso pandilla de l'alegria. Bona nit, amics dels esports vintage. I és que aquí al Pati Podcast parlem molt dels altres, fem historietes així, no sé què, però poques vegades ens deixem conèixer a nosaltres mateixos. Llavors, què he pensat? Fer unes entrevistes on la gent, on el públic pugui dir: hosti, vale, els comencem a conèixer una miqueta més amb aquests. A nosaltres? Sí, llavors la secció es titula, entre cometes, obro cometes, l'entrevista, tanco cometes. Molt bé. Simple. Molt simple, feta avui a les 10 del matí, són les 11:30, llavors, doncs, bueno, farem una mica de coneixença. Tot i així, he de dir que l'he estat començant a preparar mentre dormia aquesta nit, llavors ja m'han començat a sortir cosetes, tal, no sé què. Per tant, avui, després d'aquesta presentació, tinc l'honor de presentar-vos primer, sapireu Viles, però el cofundador del Pati Podcast. Hem d'anar així una mica el que demana l'oficialitat, aquest règim més formal en el qual ens trobem immersos. Quim Gasó. Tots sabem que ha viscut tota la seva vida a Targa, que juga a futbol sala, que ha anat al Sant Josep com a bon nen de casa bona, que ara estudia periodisme i economia a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona com encara més bon nen de casa bona, que ha anat d'Erasmus i que va al cau, algo dolent havia de tenir. Vols donar el meu número de DNI també, ja que estàs posat? Tranquil, el donaràs tu. Vale. Al seu costat tenim a l'Arnau Viles, un amic dels seus amics, col·laborador del Pati Podcast, DJ als seus temps lliures, donat d'alta a Seguretat Social, treballa entre setmana, ha provat molts esports, sí, per la seva altura el bàsquet també, i ha estudiat, entre cometes, al Costa Freda. Malauradament, també és del cau. Un cop fetes aquestes presentacions, per les poques persones que ens escolten i no ens coneixen, valgui la redundància, m'agradaria començar aquesta entrevista explicant-me, o perquè m'expliqueu, mal escrit, coses de l'au directe, Sí? entre quins noms estaven els vostres pares abans de que nasquéssiu, abans de que us triessin Quim i Arnau, si us en recordeu. Jo ho tinc clar. Tu ho tens clar? Jo ho tinc clar. Jo, els meus pares estaven... No, de fet, em volien ficar de nom Roger, vale? Jo em anava a dir Roger Viles, però si pares a pensar una mica, tinc un cosí segon que es diu Roger Viles. Roger Viles i és de la mateixa edat. Correcte. I vam anar a la mateixa classe tota la vida. És veritat. Llavors, la cosa va ser que uns pares es van trobar, els seus pares, no me'n recordo quin, però en un supermercat, fent la compra, ells van dir, estaven els dos embarassats, i van preguntar, quin nom li ficareu al vostre fill? I van dir, Roger. I meus pares van dir, vale, molt bé, doncs haurem de canviar el nom. Hosti, però quina casualitat. Sí, Vam fer reunió d'emergència a casa, no? Van dir, no pot ser que vagin dos a la mateixa classe que es diguin igual. No, i a més cosins segons, saps? Llavors, el raonament de per què em dic Arnau no ho sé, però Arnau va sortir. Però em volien ficar de nom Roger. Si haguessis sigut noi, t'han arribat a dir mai, o...? No ho he preguntat mai, també t'ho he de dir. Ma mare sempre ha volgut noies, sempre. I mira, li han sortit dos nois molt lletjos. I tu per què et dius
Miquel. No, jo la veritat és que no em dic Quim, jo em dic Joaquim al DNI. Bé, Que això és una cosa que bueno, no tinc molt amagada, però no tothom ho sap. I no sé quin nom me n'han a posar. Diré Eustaqui pels lols, però... quan et criden al cap i diuen Joaquim Gasó, què et fa vergonya? No. No, no et fa A mi m'agrada, vergonya. O sigui, jo veig que és un nom molt versàtil, en plan... És versàtil. Quan vas casual dius Quim, a llocs formals Joaquim, i amb els amics Quimi, no? I ja està. Sí, als llocs formals Joaquim. Quim, tio, ja... Si hagués sigut Quillo, li hauríem dit el Joaquí, Però, clar, Joaquim, els quillos... Lo que ara m'han desmuntat aquesta teoria, perquè jo sempre deia, no, mira, informar el Quim, formar el Joaquim. Què passa? Que va i ens foten un president de la Generalitat que es diu Quim. Fa 2 legislatures. veritat. I clar, em van desmuntar una mica la teoria. Una mica. Però no passa res. Jo al DNI també tinc Francesc, Sí. no Cesc, evidentment. I res, a mi m'anaven a posar Ona. Ona. Un cop fetes també aquestes preguntes de preludi, quina era la vostra sèrie preferida de dibuixos animats? N'hi ha moltes, moltíssimes. però tothom té una sèrie preferida de dibuixos animats que l'ha marcat una mica de petit. Els Teletubbies. Va. Era addicte. No podia parar de mirar quan era No és, petit. és dibuix animat? Bueno, però te l'accepto. Te l'accepto. Sempre Bueno, és i- sèrie infantil. i És llavors- sèrie infantil, sí. però... I llavors Doraemon, cada matí. Doraemon top, vale. Jo, complicat, potser m'has pillat així amb l'imprevist, però et diria que el Shin-Chan, potser, segurament. També és típica de... Us heu deixat les tres bessones que Sí, heu has dit, sí, sí. Tintín, No tant. No el vaig agafar tant. No. No. hòstia, i Futbol Galàctic. Hòstia, futbol galàctic, Futbol galàctic, era molt bona, I mira que no sóc molt futbolero, Però perquè era petita molt bona. Sí, sí, Jo no me l'acabo de mirar, Diria que tant. n'has deixat moltes Moltes més. Moltes. A mi, ja una mica més gran, m'encantava el Conan. Era El Conan, home. boníssim. M'agradava molt. N'hi havia... És que, bueno, sempre que es parla d'aquestes coses hi ha molta nostàlgia. Sí. Moltíssima. Però, home, jo dels típics, almenys jo sempre he mirat Super 3. Sí. Només per mirar d'altres canals he mirat Disney Channel Jo anava i així. mirar Jessie. Ojo, jo em menjava amb patates totes les sèries Entre Hermanos, Jessie, no sé com es diuen, però aquestes, jo me les menjava amb patates. Les pel·lis aquella de les que cantaven, Camp Rock, High jo m'ho School. High School Yeah. Musical, jo això m'ho menjava amb patates de petit. Però sí que gravitava més cap al Super 3. Super 3. Però això sí, com més gran em vaig fer, potser sí que mirava més Disney Channel. Per aquesta idealització americana, la Hannah Montana, la iCarly, coses així, saps? I els riures aquells enllaunats que t'hi fiquen, Sí, que diuen un els xiste riures que... enllaunats. Ningú de l'audiència riu, però allà a fons... Total, clan i així, Boing a mi em va agafar una mica més gran, igual que, quina és la vostra opinió del Mic, o què us donava, és a dir, quan veieu el Mic, jo no podia, jo no m'agradava gens el Mic, ja era com, tio, la família del Super 3, m'encanta, no sé què, però el Mic, tio, què és això? I em va agafar una mica gran. Jo t'he de dir que el Mic el recordo com a els dies que et ficaves malalt, Ah, saps? pot ser. Perquè és allò que el ficaven amb horari d'escola. Saps? sí, Quan tu és anaves veritat, a classe, és et veritat. ficaven al Mic perquè els pares I a les que 5 venien de la a anar a tarda. Sí, el sortia. Sí. També. Clar, jo mirava a la tarda, llavors m'han anat a berenar a casa de l'Eloi i miràvem com era allò, una mà de conte. Una mà de conte és una merda, també. Bueno, mira, Era una encara- merda! Sí, no, No, però a mi em va, feia conte és gràcia, molt m'agradava, maco. No, estava molt no, xulo. però Però bueno, jo era un nen hiperactiu, jo també. Fas bastanta pinta, havia de crec. ser Tu necessitaves futbol, i de Zuma Eleven. molt hiperactiu. Jo crec que en aquell moment no podia estar més de 2 minuts sense que passés alguna cosa. El Mic fa bastanta por, per això. Si te'l trobes allò... D'aquí uns 50 anys, un nen se'l troba en una casa allò arraconat amb un costadet, i aquest qui és? I dius, ui, assenta d'aquí. Després el que la gent no se n'en recorda molt és els que a vegades a Super 3 sortia gent, persones normals, com a l'Infocà, gran programa, i no. No, sí, però no me'l mirava. No, per l'hora que el Jo feien. no ho mirava, però jo sé que fan molta feina per ficar els joves a les notícies, Sí, saps? i després l'altre que també crec que tenia bastant èxit és el Fish and Chips. Els Fish and Chips m'agradaven Ojo, molt, aquella piscina de boles que M'agrada tothom s'hagués volgut tirar, Nosaltres hi vam anar. Vosaltres hi vau anar? Sí, estava de públic, però no Jo també amb la estava classe. públic. Buah, a més me'n recordo sempre, em van fer amb màniga llarga, que jo mai portava samarretes de màniga llarga, i vaig dir, al igual m'he de vestir així per un programa tan... Bé. No, em va fer ràbia. Canviant- Vam perdre. Vau perdre. Però això no s'ha de dir. És igual. Orgullós de perdre. Bueno, deixant una mica de banda el tema de sèries infantils, Sí.
tots hem tingut un punt així una mica liante, no?, quan érem petits. Llavors us demanaria la vostra liada més gran que heu fet mai. Si us costi de recordar, si algú no la té clar, puc dir una de meva per posar una mica de context. Ok. La meva més gran de totes, i em van acabar pillant, evidentment, va ser que, doncs, a casa meva padrina hi ha 2 pisos. I al pis de dalt no hi ha res, no hi ha ni un moble, està com tot, és com un altell. Hi ha un tubo que dona al lavabo, vale? Només hi ha un foc a terra i una taula, perdó. I llavors vam anar a fer vam anar a fer la carnada allà a la casa de la padrina. Total, que aquell tubo dona al lavabo i vaig pensar, buah, i si pixo des d'aquí dalt cap al lavabo? I ho vaig fer. I clar, vam pillar. Sí, no. Aquesta va ser una de les bones. Hòstia. Digues tu. Jo de petit, també a casa de ma padrina, recordo un dia enfadar-me. Jo era un dimoni de petit, vale? Jo agafava fils i lligava les cadires, coses així, però el dia que recordo que m'han dit que la vaig liar més, em vaig enfadar i vaig agafar tota la bijuteria de ma padrina i la vaig tirar pel balcó. No! Va ser això? Sí. Ma padrina ara, quan som més gran, m'ho recorda rient i diem, tranquil, no passa res, que tot ja és barates, perquè el bo ho tenim amagat. Ja ho fan, això, la gent gran. Sí. Mira, jo no sabia què dir, però ara que has dit de tirar coses pel balcó, n'explico una que no va ser culpa meva, però jo vaig ser el màxim responsable. Ala! I ara us explicaré per què. Devia ser com a 6è primària, primer d'ESO així, amb el cumple, cap a l'estiu, els últims dies de classe, vaig convidar els meus amics a dinar a casa. Vam anar al pis dalt de tot, val? I estàvem allà menjant, pica-pica, macarrons, res, típic menú d'aniversari d'infant que ve de gust. Sí. Menú infantil, exacte. I, clar, llavors els meus amics es van cansar de menjar, val? Teníem lloc per jugar, van dir, què podem fer per divertir-nos? Total, que van agafar patates, olives, macarrons, etc. Van obrir la finestra i al costat de casa meva hi ha una persona que té piscina. Pues van començar a fer punteria a veure si la colaven dins de la piscina, que curiosament és la piscina de la tieta d'un amic meu. Bueno, ja ho coneixereu. I clar, va pujar ma mare més tard i va veure com a casa del veí macarrons, olives, patates, escopinyes, tot allà al terra. I ens va fer anar a demanar perdó a la senyora aquesta, amb la bona sort de que aquesta senyora no hi era. No! I què vau fer? Anar el dia següent. No! I com va reaccionar? Bueno, jo crec que ho va arribar a entendre perquè érem crios, però... Déu-n'hi-do, va ser una bona liada. Continuant amb els Sent Petits, és a dir... Jo crec que la nostra generació tampoc ha estat tan marcada, però... Quin és el vostre primer record de videojocs? Pot ser qualsevol tipus de videojoc, poden ser jocs d'ordinador, ¿vale? Quin és el vostre primer record de dir, uau, estic jugant? No estic jugant amb joguines, estic jugant a l'ordinador, perquè crec que la nostra generació és la primera que com a nens vam començar a jugar. Sí que una mica de... Potser teníem 8 o així, però al final érem nens bastant petits. Quin és el vostre? Minijuegos.com. Juegos? Sí. Jo et diria que... Jo tinc molt mala memòria, ¿vale? Llavors, sé que he estat jugant a l'ordinador tota la meva vida i no et sé dir on començar. Però el que tinc més marcat aquí al cap és l'endemà de Reis que m'havien portat la Wii. Hòstia, llavors, despertar-me amb el soroll del Wii Sports, i jo, hola, i baixar, i mon pare, que sempre era el pioner de regalar consoles a tots els meus cosins i tot, allà jugant al tennis. El tennis de la Wii. Sí, és el record que més tinc. Perquè jo sé que abans de la Wii tenia una Nintendo, però no recordo el dir, videojocs. Però el dia que després de Reis i veure la Wii al menjador, dir, uah, sí, ja sé què faré tota la meva vida. Jo cada estiu al poble dels avis amb els meus amics em passava un joc de Pokémon. Pokémon? Sí, ens compràvem el que sortia aquell any i vinga. Jo també, seguint amb tu, era juegosjuegos.com amb un joc de trencar una finestra amb una pilota. No sé, molt random, molt random. Ok. Canviant de tema. I aquest tema pel Quim és per què no fumes? Hi ha algun record que tinguis que t'hagi marcat de per què no fumar o és simplement per, soc el Quim, ja m'autoposo al cap que no puc fumar mai de la meva vida? És que és una que mai m'ha cridat l'atenció. No... O sigui, no sé com justificar-t'ho, però com et podria jo preguntar per què no has provat d'altres drogues, com el tabac, doncs per el mateix motiu, no sé. No hi ha un record que diguis no has de fumar, és molt dolent,
No, jo crec... Bueno, des de casa sempre m'han inculcat això, és veritat. Però no hi ha cap experiència traumàtica que diguis, uah, és que ho vas provar un dia, aquell dia va pillar un no sé què i no vas tornar a agafar mai més. No, simplement és que no he sentit la curiositat i crec que tampoc m'aportaria res beneficiós. I llavors, pensant-me que podria haver-hi una anècdota, tenia una pregunta B, que és, hi ha algun aliment que abans de provar-lo, o tinguis alguna anècdota amb algun aliment que abans de provar-lo o havent-lo provat has arribat a la conclusió que no t'agradaria mai? Sense provar-ho primer? Que no m'agradaria mai. És a dir, tu l'has vist i has dit, no. O l'has provat, has tingut una experiència desastrosa i no t'agrada per tota la vida. Val, t'ho giraré. Jo quan era petit, un dia vaig anar a Fira Targa i vaig comprar pizza i patates fregides. Vale. Vaig tenir cagarrines una setmana. I fins que no vaig tornar a ser adolescent no vaig menjar mai pizza ni patates fregides. I jo deia a la gent que no m'agradaven, simplement perquè havia tingut una experiència traumàtica. Quan ho vaig tornar a provar ja vaig tornar a enganxar-ho. Les dues juntes, per separat. No, és que o sigui, ni jo vaig una estar ni l'altra. 10 anys sense menjar una pizza, sense menjar patates fregides. Oh, bona. Hòstia. Vale. I viles... bueno, si vols afegir alguna cosa... No, et diré l'aliment que no he provat, però quan està a taula jo m'he d'apartar. És que em va passar aquesta setmana dinant amb un pare i jo és olorar el bròquil i em venen ganes de vomitar. És així descarat. Sí? Sí. I mira que m'agraden molt les verdures, però el bròquil no sé què té, que em tira molt endarrere la catipent que cardes. Hòstia, que random. No sé, sí. Bueno, les dos bastant randoms, És a dir... Llavors, tornant amb les anècdotes, explica'ns, Viles, com va ser el teu primer cigarro. Em feia patir per com ho encaminaries cap a mi. Però sí, recordo molt l'anècdota del meu primer cigarro i va ser Fira Targa, no sé quina edat teníem. És que clar, Fira Targa. Érem molt petits. I jo recordo trobar-me un paquet al terra de cigarros de gust de maduixa o cirera, alguna merda així, vale? Llavors, clar, a la meva colla sí que hi havia gent que fumava, però, allò, primers cigarros del principi. I vam anar, me'n recordaré sempre, a l'antic Meda, o sigui, a l'Esclat. Sí. A darrere l'Esclat, allò, en el Meda abans. Vale. I ens vam ficar allà, i els meus amics fumant, i jo vaig dir, vinga, va, deixa'm provar. Vaig provar, i em vaig posar a estossegar però moltíssim, i llavors recordo amb els meus amics tornant cap a casa i dir-los, jo no fumaré mai, no pot ser, no m'ha agradat gens, això és el pitjor que pots fer, no es pot, i bueno, ho deixem així. Però això passa a Fira Targa, que van els organitzadors i planten llavors de Malboro a terra. Llavors a vegades surten paquetets, perquè a vegades dius, hòstia, no n'hi ha tants a Targa, d'on surten tants fumadors? No, alguna xeringueta que altra, algun pollastre... Van creixent de terra, Amb alguna cercavila els van tirar. Allò, típic espectacle que vas seguint, els va caient. En comptes del Holy Festival aquell que van fer un any, el deixen polvets. Menos diners, lo que vulguis et trobaràs al Fira Targa. I l'última pregunta, ja aquí acabem, perquè potser ja s'està fent una mica llarg, és que m'expliqueu una anècdota o en algun moment que heu sigut feliços, però que hagi sigut com un moment molt random, és a dir, que vale, tio, m'encanta el futbol, he anat al Camp Nou, he sigut molt feliç perquè he vist el Messi fer 4 gols i amb un m'ha vingut a celebrar i m'ha abrat. No, un que sigui amb, jo què sé, d'un dia molt random que dius, uau, estic ara sent feliç. Si voleu pensar, o ja en teniu una, no, explico jo. Vale, va ser un dia amb la colla d'amics que vam anar amb uns molins de vent, Viles, no sé si hi eres, Quim, no sé si hi eres, que vam anar a la colla, i xutàvem la pilota per a veure si les aspes la podien tocar i portar-se. No ho vam aconseguir, però jo recordo ser feliç a la viatge de tornada amb cotxe, no sé per què, està assentat a darrere, així, posat així, i sonaven cançons, i estàvem allà així, i era feliç. Ostres, tu tens alguna? Mira, la que m'ha vingut ara primer al cap Que és la primera. és un moment molt raro, vull dir, estàvem de festa, mira, jo t'explico. El capítol de Nadal del Pati Podcast, jo allà estava triturat, portava 3 dies sortint, i el que vull recordar és el quart. Hi va haver un quart dia seguit sortint. Dios, que boig. I el moment que recordo superfeliç era jo estant supertriturat de festa amb gent molt random per a mi, gent més gran que jo, que els agrada música completament diferent a la que m'agrada a mi, posar-me jo de DJ
i que els hi molessin les cançons que jo ficava. I aquell moment estava dient, uah, que guapo que la gent flipi, saps? Estiguin contents amb la música que fico jo. Que és molt diferent a la que escolten ells. És una cosa bastant random, sí. Ara, jo per random, perquè m'ho arriben a dir un any enrere i no m'ho crec, no m'ho imagino de cap de les maneres, és el Carnestoltes de l'any passat, que vam fer aquell show al pati de Tàrrega, amb el rei i tot això. Vull dir, jo sempre he sigut una persona com bastant tímida i no en pànic escènic, però no m'agradava molt sortir davant de moltíssima gent. Hòstia, I ens vam posar allà, vam fer el nostre show que ens havíem preparat, va sortir molt bé, teníem molta gent mirant-nos. Sí. O sigui, és que ens va sortir rodadíssim. Va sortir tot. I estava molt content quan es va acabar. El moment de la funció que potser més feliç van estar, el meu crec que quan estàvem allà sentats amb el rei Carnestoltes, no sé. Sí, pot ser, probablement. Fins i tot quan van entrar els de la Follia, va ser un moment molt maco, que ens vam ficar allà baix a fer el capullo. Sí, no, sí, està bé. Tot plegat, no em quedarem un sol moment. Pues sí, això és l'entrevista. Si Molt bé. no va afegir alguna més, Viles. No, anava a dir, jo en aquest moment vostre, jo també estava a la Patagònia aquell dia. Estaves a la Patagònia? Sí, estaves com tu, fill meu. Estaven bé, Té estaven bé. raó. Doncs passem, si voleu, a la secció del Quim, que ens té una coseta preparadeta, Som-hi. i posem la musiqueta. Molt bé. Molt bé, els anuncis radiofònics són tot un món. No sé si n'escolteu molt sovint la ràdio, si n'hi ha algun que us vingui ràpidament al cap. Són un món, són un món. Ara no te'n sabria dir cap, però un món són. I us explicaré per què. Perquè n'hi ha de guapíssims que quan els escoltes dius buah, i et fan plantejar la teva existència. I llavors n'hi ha d'altres que després d'escoltar-los també dius buah, i et fan plantejar l'existència perquè et donen ganes de tirar-te de cap des d'un tercer pis a una piscina de xinxetes sucades amb llimona perquè no només notis com se claven, sinó que l'acidesa et faci el tràngol una mica més dolorós. I en aquesta segona categoria posaria els anuncis durant les retransmissions dels partits de futbol de Manolo Lama i companyia, amb el jamón Navidul, o els de la 1 a l'Eurocopa de l'any passat amb Operación Camarón. Suposo que a uns quants de vosaltres us poden arribar a sonar. Ja veieu que tot i ser horribles fan efecte perquè me'n recordo perfectament de les marques, que al cap i a la fi és el seu objectiu, i això hem vingut a fer avui. M'he volgut imaginar com serien els anuncis de diferents marques narrats d'aquesta manera així més campechana. Així que prepareu-vos per cantar una miqueta. Home! D'acord? Doncs començarà la cançó de el primer anunci, que és de l'agència tributària. Home! Escurem la gola. Ets streamer i estàs pensant d'anar-te'n a viure a Andorra? Sents que de cop t'ha agafat una passió desmesurada per la neu i la muntanya quan fa 5 anys que només surts de casa per anar a buscar un durum al kebab de baix? Odies Catalunya però de sobte tens moltes ganes de viure en un país independent? O potser només tens ganes d'evadir impostos? A coro, sisplau. No evadeixis impostos, no evadeixis impostos. Hisenda ets tu, tots, tothom. Demostra que ets més espanyol que tots aquells pelacanyes que s'han anat a viure al país veí per tenir uns quants quartos de més. Per molt que treguin la bandera quan juga la roja, mai seran tan espanyols com tu. Perquè sí, tu sí que pagues a Hisenda. Sí, joder, mira com moles, ets molt espanyol. No evadeixis impostos, no evadeixis impostos. Demostra que ets el més patriòtic pujant un vídeo al teu canal de YouTube animant els altres streamers a que marxin d'Andorra i obtén la possibilitat de participar a un sorteig per rebaixar la teva aportació a la meitat. Vull dir, la possibilitat de que un error informàtic gens premeditat et rebaixi a la meitat la contribució a la seguretat social durant els propers 5 anys. A por el bote, oe, a por el bote, oe. A més, si tenies previst marxar a viure a Andorra però decideixes anul·lar la teva fugida en les pròximes 48 hores, rebràs una subscripció super mega prime de tot un any al canal de Luis Enrique per escoltar com raja de tot Cristo des del sofà de casa seva. Luis Padrique, Luis Padrique. I això no és tot. Si ets els 10 primers a penjar un vídeo estripant el teu contracte d'arrendament del teu xalet d'encamp, t'enviarem una bandera espanyola de 8x10 brodada a mà amb el text de puta Andorra i puta Gerard Piqué als laterals perquè la llueixis amb orgull al teu balcó. Hisenda, diu molt de tu.
no evadeixis impostos, no evadeixis impostos. Bueno, ja ho heu vist. Intens. Literalment, Manolo Lama, Julio Maldonado... Això ens encaixa a qualsevol retransmissió radiofònica, però si us heu cregut que això ja era molt, hem anat a nivell general, a nivell d'Espanya i Hisenda, ara anem a nivell local, perquè també s'ha de potenciar el comerç local. I si no ho sabeu, un dels nostres col·laboradors, que avui, desgraciadament, no hi és, l'Eloi Pla, estudia fisioteràpia, és a dir, fa massatges de puta mare. Sí, Per tant, aquesta següent falca radiofònica va dedicada a ell. La teva esquena necessita passar pel mecànic? Carregar amb la responsabilitat de portar els cafès com li agraden al teu jefe, ja saps, ben calentets, amb 3 ditets de llet d'avena, un terrós de sucre moreno i estrictament puntuals a les 10:20. Et desgasta físicament? No et preocupis més, perquè a Massatges Pla et deixaran com nou. Eloi Pla, Eloi Pla, Eloi Pla, massatges. Braços durs, canells flexibles i dits delicats. La combinació perfecta per fer dels teus dorsals, trapezis i romboides una autèntica obra d'art. Tot gràcies a Massatges Pla. Eloi Pla, Eloi Pla, Eloi Pla, massatges. Amb menys de 4 anys d'experiència, però amb la sensació de portar-hi treballant tota una vida. Perquè on no hi arriben els anys, hi arriba el talent, la perseverança i l'actitud. Massatges orientals amb segell de casa nostra. Trasllada't als racons més remots de la Xina meridional sense sortir de les instal·lacions de Massatges Pla. Eloi Pla, Eloi Pla, Eloi Pla, massatges. Ja, vale, molt bé. Jo avui us porto una meravellosa secció. Sí? I portem uns programes molt neutres, molt generals per a tothom, i volia tornar a Targa. Home! Vale? Molt Volia bé. que es parlés una mica de la gent targarina i de la nostra ciutat. Llavors, avui us vinc a parlar de l'honor que se li pot donar... Ai, l'honor més gran que se li pot atorgar a un català. Vale. I ja direu, què et refereixes? A la Creu de Sant Jordi? Al Sí. Premi de Català de l'any? Doncs no! Em refereixo a que et facin un capgròs, perquè per festa home! major et vingui la canalla a fotre hòsties i a molestar-te per rebre un mísere caramel. I deien, papa, aquest qui és? Un miserable! Mísere caramel. Llavors, com no, som de Targa, ens agrada la nostra gent, i ho he fet tot amb gent d'aquí. I, per començar... Una altra vegada, com tu l'altre No dia. passa res, ja la vaig cagar jo. Vale, per començar, em vull treure el Sant Cristo gros del mig, vale? La persona que més crec que es mereix aquest honor és la Dolors de la Llaminadura. Sabia que diries aquest nom. home, No sé per Vull què. dir, jo sempre me l'he imaginat amb un cap gros i anant amb la seva bata vermella de tota la vida. També et dic, vermella per què? No ho sé. Jo me'n recordo de quan anava allà de petit a comprar, perquè també et seré sincer, fot la tira de temps que no entra a la llaminadura. Ja fa temps que no. Jo també tinc una excusa. Vosaltres potser podríeu entrar a comprar-vos un energètic com fan els joves, però jo t'he de dir que sent diabètic, l'últim cop que hi vaig entrar, potser farà 4 anys que em vaig comprar una barba postissa per Carnaval. Molt de moda, està, fot 4 anys per la gent... No sé si Sí, encara sí. ho està, però fa 4 anys era cada dia. Jo el producte en què més us heu comprat a la Llami, jo els bits, aquells que són molt petits, Sí, sí. patates... Jo els bits era top i recordo que m'encantaven unes laminadures rodones que eren vermelles i blanques, que eren com no era com espiral, però era com així, i eren molt bones. I jo que no m'agrada mossegar les xutxes, me la fotia a la boca i que es desfés. I la tenia allà un rato. I me'n recordo que, jo això no ho he fet, és broma, mirant una pel·li al cine, ai, això no es pot fer, però em ficava una xutxa i em durava 5 minuts una xutxa i me'n comprava 10 i amb això ja feies. Jo Pins Vaporub. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub, què dius? Mira, no, jo què sé, llengües o alguna tonteria d'aquesta. Vale. El que també he pensat per als capgrossos és que tenim presents els de Guitarra que sempre porten algun accessori. Saps? El guanxo va amb la bici, Sí. el Pio va amb el rodillo. Sí. Llavors, a la Dolors, com no, ha d'anar amb unes pinces metàl·liques
còmicament enormes. Que boníssima. Clar, perquè, o sigui, a més, com hem començat, et vindrà la canalla a demanar caramelos. Aquí millor que a la Dolors per repartir-los. Però, si tens unes pinces enormes, ja no són per repartir caramelos, són per vindre i veure la canalla, que ja t'han vingut 4 cops, li pinces al cap i l'apartes. Li dius, sisplau, prou, ja que t'he donat 80 caramelos. Molaria que tingués a sobre, part de caramelos, que és com el que portaria tothom, que tingués unes regalícies, algo més de lo normal per dir, Ella sabe, ella domina de les xutxes. deixem una mica més del pressupost. Però ho veig moltíssim, agafant un crió pel coll i dient pam, fora. S'ha obviat una mica la d'agafar els nens pel coll. I, vale, de primer personatge, la Dolors. Molt bé. I ara us vinc a parlar de el següent personatge Targarí, que seria el punyetero Jaume Soler. Jaume Soler! Home, estaria clar. Vale. Jo el que crec... Calvo o amb perruca? Vale? El debat que volia fer és com el faríeu vosaltres. Com està actualment, que va pelat i amb barba, o com el recordem tots, amb aquella mata de pèl negre, on tots ens quedarà marcat. Sí. Jo és que si penso en la sa cara me l'imagino rinxolat. Però jo tinc una proposta. Jo tinc que comenci amb perruca, i llavors quan ja tothom va molt borratxo se la tregui i llavors, bueno, ja... Que comenci a fluir, no? Hòstia, estaria guapo. Un capgros que evolucioni amb la nit. evolucione, saps? Tu estàs allà a la cercavila, comences bé, al cap de 3 birres, hòstia, que eres el Jaume Soler. No, però com a la Dolors li hem ficat les pinces, jo crec que el Jaume Soler necessita una càmera. Total. Com Déu mane. Però amb un objectiu com de metro. Saps? Un objectiu de goma espuma de metro amb el que puguin a fotre hòsties a la canalla, també. Perquè, no sé vosaltres, vale? Però, jo sempre... Vull dir, això, espera. Jo volia que l'objectiu de metro, perquè fotés hòsties per apartar la gent, qual Fira Targa apartant a perrofles per pillar un shot de l'espectacle del primer pallasso que trobes. Mira, jo veig més com a arma una càmera dimensions gran, això t'ho compro, però que és que surti un flash enorme i que els digui la gent, foto. Que se fiquin allà, els crios o qui sigui, li fas una foto i més que un flash sigui una bomba d'aquelles segadores. Una radiografia. No, però que el segui, i llavors que quedin tots els nens allà, papa, mama, i que no es vegin els uns als altres, i el Jaume Soler allà partint-se. Qui vol una foto? I les posi al seu aparador, allà a la plaça Major perquè tot Targa et vegui allà. Boníssim. Jo, el que volia dir com a fotent hòsties, volia explicar una anècdota del Jaume Soler que recordaré sempre, vale? Això ronda els anys de... mireu, quan es va estrenar a la plaça La Tassa, vale? Quan a l'Hort del Barceloní es va crear i van ficar aquell parc meravellós. Llavors, era una fira al teatre, perquè, com no, el moment on brilla més el Jaume Soler és a la fira del teatre. Llavors, jo recordo... Passant-se tota la vida fent fotos pel DNI, no? En el moment que té una mica, un punt de creativitat, doncs no està mal. I tant. És el seu moment on es pot lluir, perquè l'ambient li dona. Doncs, jo recordo una inauguració. Hòstia, que feien inauguració en tota la fira del teatre. Llavors, estàvem allà, sabeu que hi ha com una arcada metàl·lica de ferro? Com una arcada? O sigui, un pont. No és un pont, perquè no hi ha res a sota, però és com una estructura metàl·lica on la canalla s'emparrava. I en aquell moment era nova de trinca. I llavors hi havia com un pont que penjava una mica de sota. I jo estava allà amb un munt de nens, mirant, com no, la inauguració. I per allà veus aparèixer una xofa negra que diu, a veure si... No, ni si us plau, començant a apartar la canalla per arribar a pujar dalt de tot i fer una foto de... Aquell any la inauguració era gent... projeccions i coses així. De nit, oi? Sí, de nit. I també us he de dir que jo aquesta foto no l'he vist mai. O sigui, ni el típic recull del final de la nova Targa. Es va fotre allà dalt. Sí, apartant a tota la canalla del mig per fer la punyetera foto. Que no l'he vist, jo la vull veure encara, tinc ganes. Home, llavors el capgros aquell l'honoraria bastant, en plan d'anar apartant, pa. Foto! Clar, a la càmera també li pots ficar el flash com a llum obert complet, però un xorrito d'aigua, per trobar els pebrots. També no estaria mal. Vale, de qui potser ja hem nombrat en aquest programa i jo crec que se'l mereix, potser no se'l mereix tant aquesta persona, el capgros, però qui més
per representar Tàrrega que la senyora Rosa Maria Brelló. Home, bueno, a veure. Jo ja me la imagino amb el seu mocador que porta sempre i amb el bastó de diputada. Però saps què passa? Que de capgrossos no n'hi ha de polítics, crec. Ja. I llavors potser desentonaria una mica respecte a lo que hi ha fins ara. Però... També la tenia com personatge com Targa. Qui pot reconèixer molt de Targa? No, és una persona És icònica. una persona de ciutat. icònica. Ens hi hem fotut molt d'ella, però és icònic. Diguem-ho així, però... Cap gros... Bueno, com l'havies imaginat, Sí. tu? No, així, jo amb un mocador molt gran, molt colorit, dels que porta ella, i no sabia quin accessori ficar-li. Llavors vaig dir, el bastó de diputada, que és quan més orgullós potser m'ha estat d'ell, que he marxat de guitarra i s'ha anat a Lleida directament. O la vara aquella de l'Ajuntament. Això. Val. Sí. Bueno, no és el bastó de diputada, això? No, què sé. No entenc. No sé, un bastó de caminar, perquè ja es fem grans. Pobra Rosa Maria Brelló, He hagut de fer treballs amb una assignatura que es diu Periodisme de Proximitat i ha guanyat aquesta dona les eleccions, però li faltava hòstia, oi, Tu pots. un vot, algo por hòstia, ahí. tio, no sé què m'ha passat. Li faltava un diputat, no sé, un regidor, perdoneu. Faltava un regidor per aconseguir l'absoluta. Aquesta dona... Clar, nosaltres vam fer coalició tots. Això Total, és coalició total, que aquesta coalició només ha passat a Tàrrega i a 2 pobles més de tot Catalunya. Interessant. No sé, jo la guardaria com més en segon pla. Si falla algun dels anteriors... No se'l mereixia tant, el Caprós. Aquí vull nombrar com a persona que... Jo és que aquesta persona crec que no el que ens mereix no és un capgròs. Necessita alguna amb més mobilitat. Vale? Mira, us ho dic ja perquè li fiqueu cara, vale? El Bonet. El Bonet necessita algo. No cal que sigui un capgròs, un carro ple de pirotècnia. Algo. Jo m'havia imaginat com els diables el porten a la seva cercavila i encenen tota la pirotècnica amb el cigarro que porta a la boca. El cigarro i la porra extensible. Que sempre diu, aquesta no és la bona, la bona la tinc al cotxe. Jo el Bonet me l'imagino no un capgròs, sinó una figura que té una mà exageradament llarga, val? Llavors, quan ja fes el supermercat, la fiquen allà com una barrera del cotxe, així estirada, llavors tu ensenyes el DNI, i si el DNI és vàlid, perquè portarà un lector, farà així, s'obrirà, i llavors tu passes. I va baixant. I és boníssim perquè no cal ficar una persona que fa els controls. Bonet segurata, no guarda-roba, No, segurata. Que l'última li van fotre una embarcada allà al guarda-roba, pobre home, que es va fer un lío, Sí. Vale. Aquests són els personatges. Molt bé. Llavors, el que volia dir és que val a dir que els noms aquí presents són gent ja entrada en anys, vale? Segons el meu criteri, són personatges de Tàrrega amb trets molt característics. Sí. Vull dir que sí que hi ha jovent que es mereix un capgròs, però A veure què diu. no entraràs a la meva secció per portar un cotxe molt reconeixible o per tocar la guitarreta una mica. Ai! Llavors, el jove que sí que vull fer entrar en aquesta secció és jo mateix! Perquè jo també t'he de dir que Quina sobrada! Deixa'm parlar, a veure què diu. per les meves dimensions, potser que no em feu un cap, feu-me un gegant directament. Hola! I seguim la sobrada! Que també t'he de dir, com ens hem imaginat a tots els personatges, jo, si et ven els cap al gegant de Tàrrega, a la mà porten un ram de flors, un pergamí. A mi, tots tenim clar que li ficarem, Un i cubata. serà un mas de vasos ple de contingut. No sé, pot ser aigua. Aigüeta. Vale, aquest tret me mola. I anar mullant a la canalla, no? Que el vas baix. Vale. Ara potser me l'he tirat molt de sobrat, però per equilibrar-ho una mica, el que us volia preguntar a vosaltres és que si us fessin un capgròs, com us l'imaginaríeu que us representés? Quin accessori portaria que li han ficat a tots? Quina roba el faríeu portar? Oh! Buah! Tia! Jo... Potser... Home, ja que... A veure, Quim, fem que sigui pels dos. Sí, jo també m'ho imaginava molt parelleta. Tio, fem que ens fiquin un micròfon, així, no sé què, uns cascos del pal, vale, radiofònics, Sí. gent que en un futur pot tindre també de sobrats èxit. I aquí estem amb aquest punt de sobradesa, no? Sí, sí. Ja que ens és igual tot. Home, per què ens el podrien fer més, si no, Quim?
No, és que ni per això. Bueno, si n'hi fan una a l'Arnau, potser és que el regalen, llavors. N'hi ha una a cada casa. Però per què ens el podríem fer més, si no és per... Amb què podem destacar més? Bueno... Home, un Sarri amb una camareta gravant... Que el porti als partits de futbol, que estigui allà. Amb el gasull. Li han de fer primer el gasull. Quan hi ha eleccions? El 28 de maig de 2023. Ens presentem? Clar, llavors ja ens fan potser el d'això i tot. Candidatura. El partit. Partit local, partit local. Som el nou PP. Partit pati, no? Partit pati, llavors tindríem potser de regidors d'Igerruca. Ojo! Perilla. Però no seria malament, no estaria mal. Mare, tindríem unes pèrdues, ens aniria una mà de quartos amb festes. No aguantaríem ni des telediari. Però bueno, podríem fer-hi la barra, que fos per naltres, no? És a dir, ja que fem la festa, l'organitzem, i la barra... Clar, no contractem a l'empresa de Fraga que hi ha ara. També... No, ni els trucs del cau. No. Bueno, llavors també se vetaria el consum a l'Arnau Viles. Clar. I faríem pressupost. Vull dir, guanyes el doble, És que si no surts deficitari, macho. És que si no, macho, no... Faríem pressupost tancat. Hi ha propostes obertes de Capgrossos? Jo te'n vull fer una. Sí, sisplau. Sí. Val. Jo et proposo el Nicolau. Val? El Nicolau. Així es faria incompetència amb el Pio. El Pio, clar, cara a cara, Hòstia, batalla! No, però el Pio porta el rodillo, no? Sí. Jo faria que el Nicolau portés un pastís enorme i els digués als crios, festa, ai, foto, o sigui, pa! No seria mala, no seria... L'altra bona, per fer competència a l'Arnau Viles, seria Joan Capdevila, i que el Capgros ja anés incorporat per... Amb el quad aquí. I és molt bo, també. El que, mira, m'ha passat a mi a la història que hem fet, que el que m'ha fet la broma és que la republicana, quan ha dit és que ha sigut un personatge que m'ha vingut i seria molt maco un Capgros. Sí. Perquè, a més, qui no recordes amb l'alegria anar allà? Jo recordo molt anar allà a comprar xorrades, les ulleres aquelles que caien, una caca de mentida, una bomba fètida. És un molt bon personatge de Capgros. Sí, m'he de disfressar i no sé de què. Anaves allà, que a l'esquer agafaves una idea de qualsevol cosa i tiraves. Pot ser que li facin Capgros a l'esquer. Bueno. Ho demanem, senyora alcaldessa. Jo m'imagino que hi ha una persona a l'Ajuntament que cobre, potser... Bueno, a l'Ajuntament no ho sé, però potser a... Com es diu? Guixaner? Guixaner, sí. Potser algú que té un càrrec de responsabilitat que s'encarregui d'això. No sé, nosaltres li hem de fer la feina de 2 mesos en 5 minuts. Si no, vull que ens trobarem a la GEA per allà. Diem 4 coses. Et deu calés, la... No ens han pagat DJ Ruca, moltes gràcies. Lluís. Bueno, potser quan surti el programa ens hauran pagat, no? Direm merda a l'Ajuntament que ens han de fer un Capgros. Home, no has inclòs a DJ Ruca, el teu Capgros, tu sol. Quan molt els portaries aquí la butxaqueta, el Pol i el Roc. O sigui... és que hi ha 3 capgrossos és passar-se. Clar. Vull dir, fer una parelleta dius, bueno, maco, 2, però 3, tio, 3. És que lo bo és que tens l'outfit fet, ja, el veus amb el peto groc i dius, vale, cubata, un fent de DJ i l'altre, no sé, per allà. A part, el Pol al Capgros ja el porta incorporat. Ja el porta, no li fa falta. I el Roc va pel canvi. Bueno, tots 3 aneu bastant pel canvi. Sí, tots bastant cabeçuts. Alguna cosa més de la teva secció? No, jo ja ho volia deixar aquí perquè no vull aportar més. Ja crec que hem demanat prou capgrossos. Com potser també estaria bé anar deixant per aquí el programa i vaig posant ja la música del final perquè, hòstia, anem cap a l'hora de programa entre l'entrevista i tot, que dius, hosti, la mare que em va... Parir. Aquests últims programes ens estan allargant una mica més de compte, però crec que anem bé. Em deixes parlar, ara? Sí, ara sí. Doncs res, estimada audiència, espereu que hagueu aguantat fins al final del vídeo. Si heu fet això vol dir que sou un dels més fidels, perquè no tothom ho aconsegueix fer. I ens veiem al segon capítol. Salut! I força el Canut! Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist? La mare se'n va venir!